Ara mateix s'està fent al Teatre Monumental de Mataró la gala dels Premis Butaca de Teatre de Catalunya. La gran favorita de la nit era Canto jo i La muntanya balla, i de moment s'estan fent bons els pronòstics. Ivana Punyero. Sí, Toni, encara queden els premis principals, però la nit ha començat forta per aquesta producció de La Perla 29, Canto jo i La muntanya balla, que ha adaptat al teatre l'exitosa novel·la de l'Irene Solà. De moment s'han endut 6 dels 8 premis als quals optava. Premis al millor espai sonor, il·luminació, vestuari, escenografia, composició musical i actriu de repartiment per Anna Saún. Però no són els únics guanyadors de la nit. Altres produccions a destacar són La filla del mar, que s'han dut 3 butaques, aquest musical que es va estrenar al passat Festival Grec i que es podrà tornar a veure a partir del febrer al Teatre Condal, o també 2 butaques per a l'espectacle familiar El Màgic 2. Una gala que s'està fent al Teatre Monumental de Mataró, que recupera la presencialitat i també el caràcter reivindicatiu i festiu que sempre té aquesta gala, i que aquest any, aprofitant que compta amb la presència del president de la Generalitat i de la consellera de Cultura, s'ha aprofitat per reivindicar en els discursos la inversió del 2% del pressupost en cultura, també la descentralització dels espectacles fora de Barcelona i que es doni suport a produccions que arrisquen. Un risc com el que s'ha reconegut a l'empresa Focus, que gestiona els teatres Romea, Villarroel, Goya i Condal, i el qual ha rebut el Butaca d'Honor en aquest any que celebren els 35è aniversari de la seva fundació. I el moment més emotiu de la nit ha estat, sense cap mena de dubte, el moment que se li ha donat el Butaca d'Honor a l'actriu Imma Colomer, tot el premi, tota la platea dreta, per veure com se li donava aquest premi, aquest Butaca d'Honor, que porta el nom de qui va ser la seva companya de professió i gran amiga, Anna Lizaran. Realment no m'ho esperava, i encara així tindré gana més a prop del cor, que ja la tinc, però d'aquesta manera encara me'n recordaré més. I estic segura que si ella m'està veient es deu fer un tip de riure. I fixa't, t'han donat el meu premi! Tothom diu, els premis no m'importen. A nosaltres sí, ens importen quan rebem aquí Premis Butaca per espectacles, perquè sabem el que conforta això als artistes. I aquest qui ho rep, tot l'equip de personal del grup, encara més, perquè és molt nostre, aquest sí que és nostre.